Frase final. Volem guanyar no contra ningú, sinó per fer de Porreig i les seves colònies un poble molt millor i un poble amb un futur es va presentar a a Esquerra com a nova candidata de Junts per Catalunya a Porreig. Per la seva banda, el candidat per Junts per Porreig, Josep Maria Altarriba, va fer la presentació a la plaça de la Greu. Ara ve el moment de transformar aquest poble i aquesta, eh, i segons la visió que a nosaltres ens sembla i que a vosaltres us sembla que ha de ser. Uh, per tant, aquest és l'objectiu dels propers quatre anys i dels que vagin venint ja i hi, ja hi Des de l'inici de la campanya han passat per porreig polítics de les candidatures que es presenten al municipi, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana Junts per Porreig. Per part de d'Esquerra Republicana Junts per Porreig, Isaac Paraire, Shakir El Harabi, conseller de Treball i Afers Socials, i des de la feina ben feta, als ajuntaments. I aquí Borreig és un exemple de feina ben feta. El conseller d'Educació, Josep Vergalló. Laura Madaula, Laura Borràs, i el mateix president Quim Torra. Enrere, plaf, fora, això, veu el diccionari, agafeu aquell full i l'estripeu. No anirem enrere en aquest país, només anirem endavant i anirem a fer efectiva la República Catalana. De debò, moltes gràcies per acompanyar-me i acompanyar-nos aquesta, aquesta tarda. Visca Porreig i visca Catalunya lliure. Amb sortida des de Berga pels més atrevits i des de Cal Rosal pels més conservadors, diumenge es va fer al Berguedà la 22a edició de la Ruta de les Colònies. Aquesta caminada popular travessa 14 de les 15 colònies industrials del riu Llobregat que sobreviuen a la comarca. Des de fa algunes edicions, la ruta finalitza la colònia de Cal Riera, a Porreig, i no pas a l'Ammella de Marola, com era tradicional. Enguany també hi ha hagut una petita novetat amb la pujada fins al cor de la colònia de Calvidal. Aquest any hem fet una S, una, una rodoneta entrar a Calvidal, no? que ens ha fet gràcia perquè ja feia molts anys que no passava per Calvidal, i ens ha fet gràcia perquè aquí hi ha un projecte molt xulo que es diu Vidàlia, eh? és una cooperativa que té una masoveria urbana, sobretot a la colònia, i pretenen arreglar-la i donar-li vida una altra vegada, i allà tenim una miqueta de, una miqueta de punt d'informació d'això i ens semblava molt interessant, la veritat, de, de fer-ho, no, de fer passar anem... per aquí. En aquesta edició hi ha hagut una de les participacions més fluixes dels darrers anys amb només 200 participants. L'organització ho atribueix a la por al mal temps que hi ha hagut els dies previs. Tota la setmana hem estat pendents de la predicció meteorològica i hem estat veient que el cap de setmana plouria, plouria, plouria... Molta gent, molta gent, de fet, gent que em va trucar demanant això i dient que vindrien, no han vingut perquè els ha fet enrere el, el tema de la pluja. Eh? Els veïns de les colònies reivindiquen la ruta com a element imprescindible per donar a conèixer aquest patrimoni industrial. Grans i petits poden endinsar-se en aquests nuclis acollidors amb molta història i secrets per descobrir. Algunes. Sí, algunes, però n'hi havia moltes que no les coneixíem gaire. Que vingueu, lo, que vingueu a fer-la, que és molt guai. I sobretot el contacte amb la natura. La preservació de la ruta és primordial pels veïns, per això no estan d'acord amb el recorregut de la futura via blava del Llobregat. Nosaltres sempre hem reivindicat des de la Federació de Colònies que volem que el camí eh, entri a les colònies, passi per aquesta banda, la banda oest del riu, i, i penetri i entri a cada colònia, que és el que el riu, les colònies tenen sentit pel riu, evidentment. No? I tot això és un patrimoni, és el patrimoni que tenim, és evident, patrimoni industrial, és importantíssim, i caldria que la gent eh, eh, pogués veure-ho i anar-ho coneixent, no? ja és molt desconegut. No? Per això Ara voldrem fer al·legacions, amb el pla aquest, que no sé realment per on passa, però si no passa per aquí, doncs, hosti, perquè és una oportunitat única. La Diputació invertirà molts milions d'euros e per fer aquest camí, i ara seria una oportunitat de fer-ho per aquí i deixar-ho ja en gestit per sempre. La ruta de les colònies és, juntament amb el Camí dels Bons Homes, un dels itineraris més visitats per excursionistes d'arreu al Berguedà i un dels primers actius del ja desaparegut consorci del Parc Fluvial del Llobregat. El camí marcat permet recórrer totes les 15 colònies supervivents des de Cal Rosal fins a l'Amelia de Marola, de nord a sud, i permet travessar i conèixer racons d'extraordinària bellesa del riu Llobregat i alhora descobrir el gran patrimoni industrial i cívic del Berguedà.